estàs? Què tal? Com anem? Què tal? Bona tarda, president. Què tal? Com esteu? Molt de gust, eh? Molt de gust. Sí, sí. Molt bé. I hem estat participant des de l'any 2013 en diverses competicions fins al 2018. Llavors, ara ja ens retirem com a equip i ja no dic que no existim més. Sí, estan, sí. Al llarg d'aquests anys hem anat a diverses finals internacionals, hem participat aquí a Catalunya, a nivell d'Espanya, i també hem anat a Tailàndia, a Mèxic, No, ja estem a la universitat. Sí. Nosaltres estudiàvem tots a CAST, però així és com ens vam conèixer, però en el fons no hem participat mai com a equip de CAST. Hem fet sempre com preparat a casa nostra i sí, com amics. I en aquesta casualitat per això també el nom de RoboCaspers. Ara ja estem tots a la universitat, sí, no a casa. El repte, això són dos robots que juguen a futbol, hi ha dues porteries i és el mateix sempre a futbol. Són 2 contra 2, només tenim els nostres dos, tenim el porter i el davanter i bàsicament són partits de 10 minuts, de 2 parts i es va segant i va marcant. Llavors el camp és més gran, està tancat, també té valles, llavors això permet té diferents... Potser sí que anem aquí. No, que caigui ni un, eh? No, bueno, sí. Encendre un moment. Es podem encendre, sí. I, bueno, té diferents sensors, va seguint la pilota. Es queda la porteria i sempre ens ajuda a Sí. Anem al pati. Potser no la veu, és que hi ha molta llum. Potser hi ha massa llum. El problema, normalment es feien llocs tancats també perquè... Deu veure... Tant és, almenys per la foto que per la foto que aquí. Per la foto que aquí. El davanter sí que és... El Messi, el Messi és bo. Aquest està confós perquè normalment el terra és verd, i com que ara no és verd, és sense de color, se'n va cap enrere. Hauríem de saber això. No, això... La propera vegada ja està. Exacte. No, tinc enrere perquè... Va seguir la pilota. I normalment com acaben els partits? Depèn de contra qui jugues. Si jugues contra un asiàtic, molt complicat. Home, contra els Estats Units Contra els Estats Units vam guanyar. va guanyar.